90 tortugues de l'espècie mediterrània han estat alliberades avui de matí a la finca de Capocorb de la Marina de Llucmajor. Han tornat al seu hàbitat natural després de passar pel centre de recuperació del COFIP. La majoria d'elles havien estat en captivitat i han hagut de ser tractades de diversos problemes. Qualsevol neteja o tractament de ferides o fractures de closca o el que pugui ser, fins al moment que la tortuga s'allibera. El procés pot ser des de molt fàcil i estar un parell de dies en el centre per veure que la tortuga està bé, fins a mesos. Cada any entre el COFIP i el Centre de Recuperació de Menorca tracten entre 1.000 i 1.500 tortugues amb dificultats. El COFIP recorda que es tracta d'una espècie protegida i que no s'ha de tocar. Quan qualcú detecta una tortuga que té un problema, perquè sempre tenim el mateix, una tortuga en el camp no és un problema, ella viu allà, no l'hem de tocar. Quan qualcú detecta un problema, pot avisar a través dels serveis d'emergències o en el mateix telèfon del COFIP, el 607 55 40 55, perquè els centres de recuperació se facin càrrec d'aquesta tortuga. Aquesta ha estat la darrera repoblació de l'any abans que comenci l'època d'hibernació. Afortunadament és una espècie que a Balears presenta un bon estat de conservació, tot i això fem projectes de reintroducció i a part de fer aquestes polítiques de reintroducció a l'illa de Mallorca o a les Balears també col·laborem amb altres comunitats autònomes de la ribera mediterrània també per intentar recuperar aquesta espècie a altres llocs on el seu estat de conservació no és tan òptim com es que poden tenir aquí a Balears. En el programa de recuperació hi col·labora també Agroïlla, que entrega al COFIP els vegetals que no es poden destinar al consum humà per poder alimentar les tortugues.